feta de trossos, de fragments d'històries i silencis, de partícules d'oblit i de memòria, d'una pluja intermitent de pètals de fred, de llàgrimes d'aigua en fonts amagades, d'ingràvides i efímeres bombolles que són quimeres. Guarde 100 trossos de sols encesos i miques diminutes d'una lluna taciturna. Porte cosits els forats negres i grisos del passat, com a tessel·les polièdriques d'un mosaic, amb seqüeles d'èxit i fracàs. Pòsits de tinta negra en els meus dits que no troben el seu lloc en el meu poema, feta de restes, de passades batalles, de triomfs i naufragis, de peces superposades, boca amunt o boca avall, com un puzzle.